Eixe senyor de les festes de Sant Joan d'aquest bienni ja porta 2 anys esperant el seu torn per poder presidir com cal tots els protocols de les festes, de les quals té el seu càrrec el bon funcionament. També, com no podia ser d'altra manera, ha de practicar amb els cavalls que portarà la colcada. Un equip de 20 ITB Batecs de Sant Joan va anar fins a Tanques Gelabert, on entrena Borja Saura, el caixer senyor d'aquest bienni, per fer un seguiment de les seves pràctiques a cavall. Està clar que Borja Saura, cavalgant el seu cavall, anomenat Crespellet, domina a la perfecció el trot i el galop. Si cal arronsar una mica per fer lloc, també demostra tenir-hi traça. Per descomptat, no defraudarà a sort de fer un bot. Pep Joan, el periodista i presentador del programa, demana a Borja Saura com van els preparatius. Fa 2 dies van tenir les jornades intensives d'anar a apuntar, a convidar en els pagesos i missatges en el terme de Ciutadella. Va ser increïble conèixer la gent del camp, convidar-los emocionats, brindar amb ells, no? Va ser increïble, una sensació com a Sant Joaner i ciutadellenc, 10 punts. Els preparatius van endavant, ja entrenant a tope, ja ho tenim a puesto. I us vull contar més coses, però no tinc prou temps perquè tinc que entrenar i dia 21 en Espins podem seguir, Pep. Oh, i tant, dia 21, el caixer senyor serà un dels convidats del programa que es farà des de la cafeteria Tot Bo a la plaça d'Espins i que es podrà seguir en directe a tots els canals de 20 ITV Batecs de l'illa. La botiga del centre, sabor a Menorca. Ho tastam aquí i ens ho emportam a casa. Super Cardona. El teu supermercat a Calamblanes. Super nou al teu costat. Tiem 21, Coll Mercadal. Experts en electrodomèstics. Segueix el teu ritme natural. Pren-te el teu temps. Que tot flueixi i res influeixi. Calç, carbó, vidre, medecines, joies... Tots els minerals són pedra. Valeriano Llescanet SL rebassa, tritura i classifica, perquè després de l'aigua, la pedra és el material més necessari. La llenya és per tota la vida. A la fusteria i planta autoclave Joana Lles Imprimade aplicam al fustam i els mobles el tractament preventiu i curatiu contra la podridura, els fongs i el corc. Perquè la llenya que estimes duri per sempre. Arena Menorca, per emportar-te un granet de silla. A Blau hi trobaràs el teu regal. A Blau trobaràs el teu regal. Vols veure els palaus de Ciutadella? Visita la web www.laciutatnoble.com. Et sorprendràs. Els interiors dels palaus nobles de Ciutadella. Vine amb nosaltres a fer un recorregut per la nostra ciutat. Quedaràs sense paraules.
vestint Ciutadella de colors. El producte poc viatjat és el que creix al costat teu. De sort a que teva. Fruites i verdures gener, que els sabors no es perdin pel camí. Tranquil·la, preciosa com brilla, Menorca ets el meu tresor. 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 Òptica Barrau Font, tecnologia d'última generació al teu servei.